Malgrat el que pugui semblar, el Benavent no es prepara per jugar a la Final Four de Berlín. El seu repte més immediat és derrotar aquest diumenge al Montcada. A falta de 6 jornades per a la conclusió del campionat, l'equip és conscient que l'ascens passa per convertir el municipal en un fortí. 4 dels 6 partits que resten es disputaran al feu del Benavent. Així doncs, guanyant els partits de casa, l'equip tindrà els 2 peus a la tercera divisió. Per aquest motiu, Ravnich dona molta importància a la consecució d'aquests 3 punts. Bueno, sí, en principio es una buena ocasión, pero el Moncada es un equipo muy peligroso, un equipo que en la última salida ha empatado a 4 con Llagostera y hay que tenerle pues mucho respeto y tener mucho cuidado, ¿no? Sabemos que es una oportunidad, pero todos los partidos son difíciles y todos los partidos hay que jugarlos y tenemos que entrar al partido al 100%. El tècnic del Benavent podrà disposar de tots els seus homes en perfectes condicions. D'altra banda, el club amb motiu del partit celebrarà la tercera edició de la Festa de la Coca-Cola, on es repartiran més de 500 regals entre tots els assistents.